Bestiari en un minut. El drac de Gràcia és la figura de foc en actiu més antiga de Barcelona. El va dissenyar Domingo Humbert i es va estrenar el 1981. Al llarg d'aquests quasi 40 anys, la colla ha fet moltes sortides. Els membres més veterans expliquen algunes anècdotes. Aquí teniu les 3 anècdotes meves en el Drac de Gràcia després de 9 anys. La primera, que el drac va realitzar la cursa del Corte Inglés a Barcelona. I no ens deixaven entrar dins l'estadi olímpic tot i haver participat a les Olimpiades. Però vam aconseguir i vam poder entrar. La segona, al carrer Gran de Gràcia hi havia una palmera que tots els anys pel correfoc de Festa Major el drac la clavava, sense voler, evidentment. Per desgràcia, aquesta palmera avui en dia ja no existeix. I l'altra és, no sé si ho sabeu, el drac està portat per 2 persones, però al voltant hi ha més persones. Es necessiten un total de 7 persones per fer una sortida que puguem treure la figura i vam anar a una sortida a Pineda de Mar on érem 4 i d'aquestes 4, 2, una duia collarín i l'altra tenia atacs de ronyó. Com a tal, en realitat érem 2. Tot i així, la sortida es va poder realitzar. Com? No ho sé, però es va realitzar. Bueno, m'han dit que teníem un minut per explicar anècdotes del Drac de Gràcia i n'hi ha unes quantes, La primera podria ser, després de 40 anys, recordem moltes, però bueno, la primera, com us deia, podria ser la que vam amenaçar en sortir més pelmes en lloc de pirotècnia perquè no havia arribat la pasta per comprar el foc de Festa Major. Una altra que va ser molt divertida és que el drac girava a tota velocitat, aixecat de davant, i el de davant es va oblidar el drac, amb la qual el de darrere, amb els seus sants collons, el va agafar i el va poder baixar ell sol sense que el drac prengués mal. Ell va quedar una mica tocat d'esquena, però res més. Hi ha moltes més, no? Per exemple, també divertida, aquesta no fa tants anys, amb el drac nou que va aixecar el de darrere i vam anar amb la llengua del drac netejant els terres. I, m'han dit que teníem un minutet. Doncs res, si voleu, després de 40 anys podria explicar moltes coses. Bon confinament i ens veiem al proper any. Correfoc.